Gràcies per la invitació. Per nosaltres és molt important, no?, que en un congrés, que en un congrés mèdic, doncs, hi hagi participació també dels pacients, no? Segurament la paraula pacient és la que més heu fet servir amb el dia d'avui. Això, agrair a l'organització comptar amb nosaltres. També dir-vos que agraeixo a la Generalitat que hagi dipositat en mi la confiança de la representació dels pacients en aquest fòrum. I jo m'agradaria també tenir un record avui especial per l'Albert Jovell, el doctor Jovell. No? Ell és, segurament que estem a aquesta taula avui per de culpa d'Antell. Segur que vosaltres també el coneixíeu, l'Albert Jovell, a banda de tenir un expedient brillant, va ser una mica l'introductor de l'empoderament del pacient d'aquests programes d'estar fora al nostre país i va presidir i va fundar el Fòrum Espanyol de Pacients i el Fòrum Català de Pacients. La meva intenció era explicar-vos una mica què estem fent les organitzacions de pacients i quin és el nostre paper o què pensem que és el nostre futur amb l'encaix. No? Jo m'he quedat una mica sorprès, no?, de tanta tecnologia, no?, de tantes eines. No? He pensat, l'any que ve ja no hi ha congrés, no? Hi ha un ordinador aquí davant i ja no, vosaltres no hi sabeu. Bé, bromes a banda. Dir-vos que sí que el govern de la Generalitat va tenir un cert interès, o té un interès, en organitzar les pròpies organitzacions de pacients, no?, i que tinguin un encaix en la nostra societat. I per això es va crear un decret l'any 2012 per crear un consell consultiu de pacients. Un consell consultiu que té aquesta composició i és un primer pas important per a nosaltres, encara que, si veieu, la pròpia Generalitat els pacients es posa als últims, la representació dels pacients. De mica en mica anirem avançant. El que us volia dir que és aquest paper nostre de les organitzacions de pacients, no? Jo crec que té tres potes fonamentals, no? Que és la representació, la formació i la informació i l'acompanyament al pacient. Aquest seria l'encàrrec que tenim per part del govern de la Generalitat, el pla estratègic amb aquests 8 punts. Vull destacar, potser almenys més important per a mi, el primer i el tercer, en el que fa la promoció de l'empoderament i l'autonomia del pacient i les respostes a les necessitats dels pacients. Dir-vos que actualment al Consell Consultiu de Pacients hi ha unes 150 organitzacions de pacients representades. Quan dic organitzacions vol dir amb les diferents fórmules. Hi ha organismes paraigües, federacions, confederacions, associacions, fundacions, aquestes 150 organitzacions de pacients i una representació d'uns 750.000 pacients. El que no podem negar que el món d'internet, el 2.0, ha sigut una veritable revolució també amb el món de salut i potser és de les consultes més recurrents pels pacients. Tenim unes dades que ens diuen que entre el 70 i el 80% dels pacients consulta temes de salut d'internet. De sempre tots els pacients hem portat a dintre un metge, no? I a sobre ara portem un metge i un mòbil que també ens va... I també això és degut a la desconfiança que sempre tenim, no?, amb el diagnòstic, no? I sobretot amb el tema de les malalties cròniques, que és un tema que jo més o menys cada dia veig, no? Escolti'm, fa un moment he entrat per aquesta porta, em pensava que no tenia res i resulta que tinc una malaltia crònica que la tindré per tota la vida. I és normal que es produeixi aquesta negació de la malaltia i una mica dir, escolti'm, no pot ser i vull cercar altres vies d'informació que m'assegurin que aquest ha sigut el diagnòstic correcte. I aquest avançament en tema salut, doncs, clar, ha vingut també perquè les fonts d'informació s'han multiplicat, exponencialment, no? I també perquè l'accés a la xarxa ara és instantani. No? I llavors, amb els dispositius mòbils, això ha sigut la veritable revolució. Quines característiques ha tingut per nosaltres aquesta revolució? Però sobretot això, que ja la informació ja no té fronteres. I ara, mentre tinguem una connexió a internet, ja és igual on estiguem, i sobretot si vosaltres que esteu al món rural ho heu vist, no? Ha sigut la veritable revolució. També en temes de formació acadèmica, de logística, ara ja tenint una connexió a internet ja estem connectats amb el món. I que també aquesta informació, doncs, és immediata i no té cap espera. No? I sobretot el que ha sigut molt important pels pacients, aquestes eines ens han ajudat a compartir experiències. Jo sempre poso un exemple, que és l'exemple del Ford Fiesta. No? Jo sempre dic que
quan un es vol comprar un Ford Fiesta, va al concessionari i aquest senyor li diu que el Ford Fiesta és molt xulo, però al final jo el que vull buscar per internet és una altra persona que tingui un Ford Fiesta fa 5 anys i que em digui que, com va al cabo de 5 anys, si la corretja aquella de transmissió ha aguantat i si les rodes no sé què li han passat. És una mica el mateix, no? Quan un pacient té un diagnòstic, també busca altres persones d'això. Sí que és veritat que hi ha una certa voluntat, de vegades, dels pacients d'ajudar-se uns als altres o comentar coses que, bueno, pues que s'aparten una mica de lo sanitari o amb aquesta voluntat, però, bueno, sobretot amb el tema de tractaments, no? Les receptes aquestes que fan uns pacients amb uns altres. Això potser és un debat per més endavant. El que sí, està clar que tots nosaltres tenim també la responsabilitat de formar el pacient, no? I vetllar per la seva formació. I sobretot nosaltres com a associació de pacients també tenim aquesta responsabilitat, no? De vetllar que la informació en salut sigui correcta i veraç. Això, en aquest moment, no sé si algun dia hi haurà algun tipus de legislació, però sabeu que tota la informació que corre per internet és un percentatge molt elevat i és incorrecte o maliciós o malintencionat, bueno, més que res, perquè amb els pacients crònics sobretot és un cau de curanderos, de productes miracles i de remeis. Nosaltres insistim molt, no? I sempre els diem, escolti, pacients, si algun producte funcionés, no es preocupi que alguna farmacèutica ja l'hagués comercialitzat. Bueno, algunes dades que portem d'alguns estudis recents ens diuen que un 58% dels pacients consulten les webs de les associacions, no? I que busca també un 44% comunicació amb altres pacients. En quant a la confiança, fa poc ho preguntàvem a l'enquesta, doncs, sí que és veritat que el metge continua sent la principal font de confiança dels pacients, seguit a la infermeria, també dels farmacèutics, però de molt a prop les associacions de pacients. Això és important perquè nosaltres el que pretenem és que la informació pels pacients sigui traduïda per a pacients, no? sigui feta expressament per a pacients, sigui rigorosa, creïble, solidari també, i sobretot recordar l'última paraula aquesta, no? És l'emocional, no? El que comporta patir una patologia crònica, el que comporta a l'endemà del diagnòstic. I què ens fa creïbles les associacions de pacients? Doncs ens fa creïbles, crec, dos aspectes, l'experiència i també la rigorositat. No? Nosaltres aquesta experiència és una experiència solidària, d'autoajuda i desinteressada. I també aquesta credibilitat no, també ve acompanyada de la mà dels professionals. Nosaltres molta feina que fem la fem de la mà de les societats científiques i també d'assessors científics que en tenim. No? I també, doncs, el que es deia abans, també lluitem contra els remeis miracles i la desinformació que hi ha sobre les patologies. El que sí que creiem que és important, i és el que deia el compartir experiències, no? Jo crec que els pacients amb les malalties cròniques, jo per exemple coneixo bastant a fons el tema de la psoriasis, com sabeu, és una malaltia autoimmune que es presenta a la pell, però que té una gran afectació psicològica per la seva visibilitat, no? Es manifesta a la nostra targeta de presentació, que és la pell, no? Amb aquestes, el pacient amb psoriasis, doncs jo crec que podem fer que faci diferents fases. Una primera important, el treball nostre, estaria amb l'acceptació de la patologia, acceptar que la tindré tota la vida. I a més, és una patologia que mai se sap si anirà més o anirà menys. Després, hem de treballar també amb el pacient l'adherència. Sabeu que amb la psoriasis l'adherència és molt baixa, hi ha un gran abandonament dels tractaments, sobretot amb el que fa referència als tractaments tòpics, i aquesta és una assignatura que nosaltres tenim perquè quan surten de la consulta ningú se'n preocupa, no? Què passa quan el pacient surt de la consulta? Va ser molt tot amb la relació metge-pacient, però la relació metge-pacient amb patologies com la psoriasis poden ser de 25 o 30 minuts l'any, no? I el pacient conviu els 365 dies amb psoriasis. Per això, l'adherència és un tema que ens hem d'ocupar. I amb això estem. I també el pacient, no només l'adherència, sinó també després podem anar un pas més endavant i seria que també el pacient s'impliqués amb l'ajut amb altres pacients, com a part del tractament. Veiem que tota aquella gent que verbalitza la seva patologia, que la comparteix amb els altres, també avança amb la millora de la patologia. I aquí tenim un parell d'exemples. Un exemple són els nostres grups d'ajuda mútua, i l'altre exemple, que no veuré gaire baix, és un company nostre, però és un exemple, un company nostre
que és periodista, fa poc va fer un llibre que es diu Piel de destierro, que és la seva experiència amb psoriasis. És el degà del Col·legi de Periodistes d'Andalusia, l'Antoni Manfredi. I per un exemple, aquest llibre, a banda, té alguns vídeos complementaris, i dir-vos que en un mes aquest vídeo l'han vist 12.000 pacients amb psoriasis. No està malament, perquè es feia una mica la idea de la... Dic això, 12.000 sense motivar, o sigui, el propi pacient ha anat a buscar aquell vídeo, a visualitzar-lo, perquè veia una mica les inquietuds que tenen els pacients amb la recerca d'informació. Aquí he posat el pacient, però potser podria parlar una mica de l'empoderament. Nosaltres creiem que és bàsic, que si un pacient ha de tenir una patologia per tota la vida, doncs que sigui el gestor de la seva patologia i se'n preocupi i es converteixi en un veritable expert de la seva patologia. Aquesta formació i informació, que era, bueno, deia al principi, com la tercera pota que també tenim des dels centres de pacients, què ens ha de representar? També una millor adherència, ajudar-vos a vosaltres en l'acompliment dels objectius sanitaris, i també creiem que una major sostenibilitat del sistema, no? Aquell pacient que l'ajudem, que l'acompanyem, doncs, segurament amb aquesta millor adherència, doncs, també tindrà millors resultats i també serà un estalvi pels pacients. O sigui, això, nosaltres treballem molt amb el concepte que la sanitat és una inversió, no una despesa. El que... Després jo us portava alguns exemples de bones pràctiques. Hi ha uns links que potser ja no donen temps, però sí m'agradaria explicar-vos una experiència que estem posant justament en marxa aquests dies des de la meva associació, que hem posat en marxa un curs de formació online per a pacients. És un curs que l'hem endegat nosaltres, amb els nostres recursos, i és un curs que pretén, doncs, això, fer un pacient expert en la seva patologia. I el que pretén és que ell coneixi millor la seva patologia, però també la interlocució amb els professionals sanitaris sigui millor. Llavors, bueno, consisteix en 8 mòduls. Cada mòdul té una part teòrica amb lletra i una part amb vídeo, i després aquest pacient li fem un test de comprensió dels continguts, té 3 oportunitats per fer cada mòdul, i quan acaba, doncs, al final, doncs, bueno, li donem un petit diplomet de pacient expert. No pretén res més que formar el pacient amb la seva patologia, algo que el sistema no té previst, no? O sigui, no veiem, la gent surt de les consultes mèdiques i moltes vegades surt amb mans buides, i la psoriasis, doncs, requereix d'una formació, creiem, més àmplia. I dir-vos que aquest projecte justament el vam presentar l'altre dia en una reunió europea amb pacients i va ser escollit com una de les 25 millors pràctiques amb pacients, o sigui que ha tingut un reconeixement especial. Jo no hi arribaré més. El que sí que m'agradaria, i dir-vos també als tècnics, que desenvolupeu eines per ajudar a la visita, que també no ens oblidem mai de mirar el pacient als ulls, que aquí hi ha una part molt important del diagnòstic, i molts pacients diuen estan més pendent de la pantalla, no? Perquè a més la tinc al mig, no? Perquè també moltes vegades la tecnologia, no?, supera també els mitjans. Res més i moltes gràcies.